Tiene con calabaza. Muy bien. Y estas son las de ortigas con set. Con ceps. Con ceps. Setas. Con setas. Estas son. Y estas también son de setas con calabaza. Y estas son de pavo con manzana. Estas son las de pato. Almendra con sepia. Y esas son las de alcachofa. O sea que... ¿Tienen ustedes selección para triar? ¿Eh? Juan César, que estén... Está... Estem veient que hi ha un buit de croquetes bones. I això que ha sigut el motiu de la Fira de Madrid? Això ha sigut que me van portar un puesto i me va agradar molt. Allí hi havia croquetes de totes classes. A Madrid? A Madrid. Dic, pues bueno, no faré ninguna de les que ara sí, però ne faré unes altres. I això és el que m'ha portat a mi a fer la croqueteria. Per cert, a Madrid el que vas presentar va ser un èxit, no? Què vas presentar? Què va ser? Bueno, pues vam presentar una croqueta en d'almela i llangostins, amb verdures de ceba caramelitzat, i va tindre un èxit, pues, bueno, un èxit impressionant. Ens va agarrar la primera cadena i en canal internacional vam així per tots els puestos. I anant a Madrid, veient un puesto que feien les croquetes, pues sí, tu vas dir, les faré, però a la meva... Pues sí, perquè a vegades les idees, te fan falta idees. No creus en les coses. I hasta que les veus, no te ho creus. I esta, segur, la meva... va brotar ahir i dius, vaig dir, pues bueno, anem a provar. De fet, si no, el restaurant ja fa un mes que les fem. Però ara hi ha bé una altra cosa. Igual se poden menjar així que emportar-se per casa. O sigui, que les persones que vulguin, doncs bueno, mitja dotzena, una dotzena, el que vulguin, poden demanar-les igual per casa. O sigui, que no n'hi ha ningú impediment ni n'hi ha res. Perfecte. I esta és la, bueno, és una aposta més que a vegades fem. Qui es cabe o no es cabe, bueno, les vendré així. No, però tens que provar-ho, si no se proven les coses no se... Exactament, però és que n'he provat antes ja. Esta croqueteria té un període en concret o és... No, esta la deixarem ahir. Té un període en concret, tot dependix de l'èxit, pel carrer. Però així dins del restaurant anirem canviant de sabors o veurem quines tenen més èxit, anirem deixant-les. Però tot depèn també del públic. Així, de moment, les que més èxits han tingut han sigut les de pato, les de poma en pavo i després les de sèpia en almela. I la de... Ne van fer una que portava ceps i ortigues de mar. Però aquí no està, no? Sí. Són aquelles de les segones, Claro que sí. I, a més, no molt tallat perquè la gent ho troba, perquè després deien, on està això? No, està ahí. Mira que així a vegades mos veiem en gent molt exigent. Ah, no, croquetes? No, vale. Oiga, mire, tres saquenos una per cada uno. I quan entra una per cada uno, diu, oiga, que no és una docena. Això sí que són croquetes. O sigui, sí, el problema és este, que obrir una nevera, no. Estes se van fent a poquet i a mesura que se van gastant.